Punto noveno. Moción del Grupo Municipal de Ciudadanos por la que se reclaman medidas de garantía para la seguridad y la convivencia ciudadana frente a la ocupación ilegal de viviendas. El derecho a la propiedad privada forma parte de la arquitectura institucional de los Estados de Derecho. Su protección resulta esencial, tal y como marca el artículo 33 de la Constitución, el Código Civil y otras normas del ordenamiento jurídico. Como todos sabemos, la sociedad española tiene un problema muy grave con este tema. Sabemos que ahora mismo la regulación legal es muy deficiente. No solo se está perjudicando a los bancos y a los grandes propietarios, sino especialmente a muchas familias vulnerables que salen de sus casas para ir de vacaciones o para hacer cualquier desplazamiento de unos pocos días y cuando vuelven se encuentran con la patada en la puerta y la gente dentro que no la pueden tirar. En fin, sabemos que en otros países de nuestro entorno esto está hecho de otra forma, con la cual se favorece mucho la protección de los propietarios. Y hay que abarcar este tema desde tres perspectivas, creemos nosotros. Primero hay que hacer una distinción política que se refiere a aquellos supuestos de desahucio en situaciones de necesidad y vulnerabilidad o motivados por ejecuciones hipotecarias u otro tipo, que también son ocupaciones ilegales, pero son unas ocupaciones ilegales que creemos que merecen toda nuestra protección en la medida de lo legalmente posible, facilitando el que se puedan desocupar esas viviendas, obviamente, y pasando esas personas a otro tipo de viviendas que deberían de llevar las administraciones locales. También es necesario distinguir entre dos tipos de ocupaciones ilegales. Unas, individuos o grupos de delincuencia organizada que las ocupan con finalidad lucrativa, algunos de ellos incluso las vuelven a realquilar a personas que de buena fe las alquilan y se encuentran luego con que están ocupando una vivienda ilegal, y otra gente que se dedica a extorsionar a los propietarios, exigiéndoles dinero para abandonar la vivienda. Aparte de esto, también tenemos los típicos narcopisos o pisos que sirven para la trata de personas, prostitución, etcétera, etcétera. Estos casos son especialmente lamentables porque dejan a los vecinos y a las comunidades de vecinos y a los vecinos de los barrios, como hemos visto hace poco aquí en Liria, completamente abandonados porque la justicia no les protege. Y entonces, como nuestro ordenamiento jurídico es incapaz de garantizar suficientemente a los ciudadanos el disfrute de su propiedad y la tenencia, creemos que es urgente y necesario introducir modificaciones legales. Siendo consciente de esta circunstancia, hemos presentado en el Congreso de los Diputados una proposición de ley para garantizar la seguridad y convivencia ciudadana, que es una iniciativa que busca defender a los propietarios que ven ocupadas sus viviendas por ocupas que ejercen por la fuerza o lo hacen de la mano de mafias. Y, en fin, teniendo presente esto, al objeto de defender la propiedad privada, garantizar la convivencia y la seguridad ciudadana y luchar contra la ocupación ilegal de viviendas, proponemos los siguientes acuerdos. Elaborar un plan municipal contra la ocupación ilegal de viviendas con el fin de asegurar la devolución de los inmuebles ocupados ilegalmente a sus legítimos propietarios en coordinación con el Gobierno de la Comunidad Autónoma y en consonancia con las medidas que éste adopte con el mismo fin, que incluyan tanto medidas de refuerzo de la seguridad y la vigilancia de inmuebles abandonados susceptibles de ocupación ilegal, como la puesta a disposición de los propietarios afectados de servicios de asesoramiento y orientación jurídica. 2. Que se participe a la Junta Local de Seguridad Ciudadana de los trabajos de elaboración del Plan Municipal contra la ocupación ilegal de viviendas y se solicite, si cabe, su asesoramiento. 3. Potenciar la coordinación y la cooperación institucional para reforzar la eficacia en la lucha contra la ocupación ilegal de inmuebles, en particular entre la Policía Municipal, fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, incluyendo Policía Autónoma o unidad adscrita del cuerpo, así como con la Administración de Justicia, para asegurar una pronta actuación ante ocupaciones que atenten contra la seguridad y la convivencia ciudadana. 4. Instar al Gobierno de España y a las Cortes Generales a promover todas las reformas legales que sean necesarias para defender la propiedad privada, garantizar la convivencia y la seguridad ciudadanas y luchar contra la ocupación ilegal de viviendas, entre otras. Agilizar en todo lo posible los juicios relacionados con los desalojos de inmuebles ocupados ilegalmente,
previendo la restitución inmediata de la vivienda a los legítimos propietarios cuando el inquilino denunciado no pueda acreditar la ocupación legal del inmueble por cualquier medio válido en derecho. Habilitar a las juntas de propietarios para instar los desalojos de inmuebles ocupados ilegalmente que afecten a la convivencia de la comunidad de vecinos. Reforzar las competencias de los ayuntamientos para velar por la seguridad y convivencia ciudadana en casos de ocupaciones ilegales de viviendas, facultándolos para subrogarse en las acciones de desalojo de los propietarios que no las ejerzan en casos de ocupación ilegal que afecten a la seguridad y convivencia ciudadana. Endurecer las sanciones penales de los delitos que versen sobre ocupación ilegal de inmuebles que se lleven a cabo con violencia o fuerzan las cosas, que sean auspiciadas por mafias con ánimo de lucro o como medio para cometer otros delitos como la trata con fines de explotación sexual o el tráfico de drogas. Dar cuenta al Pleno de la Corporación, o que mejor dicho, que se dé cuenta al Pleno de la Corporación de todas aquellas medidas que se adopten en cumplimiento de los acuerdos antes referidos, incluidas aquellas que se impulsen por parte del Gobierno de la Comunidad Autónoma, del Gobierno de España y de las Cortes Generales. Gràcies. Bueno, el grup municipal del Partit Popular va donar suport a esta moció perquè entenem que des dels poders públics hem de ser contundents davant l'ocupació il·legal. Delinqüents, com molt bé ha comentat el company, delinqüents organitzats que busquen una finalitat lucrativa, grups antisistema o màfies que s'aprofiten d'eixes vivendes per a convertir-les en narcopisos, tot això davant una situació on els propietaris es troben totalment indefensos. En els últims anys s'han incrementat aquest tipus de delictes perquè els delinqüents s'han vist immunes al fenomen de l'ocupació il·legal. És una necessitat que se protegisca amb totes les garanties el dret a la propietat privada. Així, volguera recordar que el grup parlamentari popular en el Congrés, a través d'una PNL, va demanar el passat mes de maig al govern de Sánchez i d'Iglesias mesures per a impedir que l'ocupació il·legal pugui donar lloc a l'empadronament. Els populars vàrem reclamar que es legisle perquè un immoble ocupat il·legalment no pugui tindre la consideració de domicili, de manera que els ocupants il·legals no gaudisquen de la mateixa protecció que qui compra una vivenda o viu en un pis pagant un lloguer. No hem de confondre defendre aquelles persones vulnerables per a que tinguen una vivenda digna en donar cabuda a ocupacions il·legals. Per tant, l'administració local, sent la més propera al ciutadà, ha de treballar junt a altres administracions per dotar als propietaris d'oportunitats i recursos davant possibles situacions de vulnerabilitat i treballar per erradicar la proliferació de les ocupacions il·legals, ja que són actuacions delictives que amenacen les llibertats i la seguretat ciutadana. No obstant, sí que volem fer-los una proposta al proponent, al grup municipal de Ciudadanos. Volguérem traslladar-li que si se poguera afegir a la moció que ha presentat, que s'afegisca un acord més que seria el següent, que la Junta Local de Seguretat Ciutadana de Llíria participe en els treballs d'elaboració del Pla Municipal contra l'ocupació il·legal de les vivendes. L'assumpte que planteja el regidor Fonbuena Salado lamentablement està sent una pràctica prou habitual al nostre país. L'ocupació il·legal de vivendes és un delicte tipificat al Codi Penal. I més, s'està comprovant que la resposta judicial no és l'efectiva que hauria de ser. O bé la llei hi ha supòsits que no empara convenientment o bé s'eternitzen els temps per resoldre les desocupacions. Aquestes ocupacions il·legals hi ha que separar-les de l'exercici del dret a la vivenda, que tenim que sempre protegir. Però és que l'ocupació il·legal sovint està relacionada amb altres delictes com robatoris, tràfic de drogues, d'explotació laboral i moltes voltes són màfies les que estan relacionades amb les ocupacions, el que fan que se manifeste la impotència dels propietaris i veïns que pateixen les conseqüències. Per això, des del grup municipal socialista, observem que la moció va dirigida a millorar la resposta contra una conducta il·legal i creiem que, a més de les mesures legals i les sancions penals, necessitem una administració de justícia més àgil,
Necessitem que tal volta majors competències als ajuntaments i necessitem una capacitat de resposta per part de les forces de seguretat que siga més efectiva. Actualment, la resposta que s'està donant front a l'ocupació il·legal de vivendes és manifestament insuficient. També cal recalcar que es precisa de la col·laboració ciutadana a l'hora de detectar què està passant i posar-ho en coneixement de la policia, perquè una resposta policial ràpida pot ajudar a resoldre l'ocupació il·legal. Com a regidor de Seguretat Ciutadana i abundant en, ja ho han comentat el regidor Foment Salado i ara també la regidora Subiela, doncs això, després de l'última Junta Local de Seguretat que varen tindre abans de l'inici de la pandèmia, em compromet a que en la propera tractem aquest assumpte en especial i en concret en el que concerneix al poble de Llíria. I per tot l'exposat, des del grup municipal socialista anem a recolzar la moció. Hola, bona vesprada a totes i tots. Bé, des del grup municipal de Compromís Move anem a donar suport a la moció que planteja el company de Ciudadanos. Entenem que l'ocupació il·legal i tot allò que comporta moltes voltes, que ja s'ha comentat per els diferents grups, aquesta ocupació il·legal, sempre que parlem d'una ocupació que no siga de grups o col·lectius vulnerables, de lo que ara també parlarem, assenyalant aquelles persones que tal volta que s'aprofiten dels més vulnerables per a fer el seu negoci, per a crear un clima d'incivisme, de poc de respecte i de delinqüència allà on decidissin realitzar aquesta ocupació il·legal. En aquest sentit, donar suport a les paraules del regidor de Seguretat, de poder tindre una resposta més ràpida per part de les cossos de seguretat, una justícia més efectiva i sobretot de majors competències per tal que des dels ajuntaments, que som les administracions més properes i que coneguem de ben a prop aquesta problemàtica, puguem tindre competències per a arbitrar en aquest tipus de situacions. Tot i així, crec que és important, a més de tindre recursos a nivell de seguretat i mesures més coercitives, sí que és cert que a la mateixa vegada hem de posar damunt de la taula mesures que ajuden a regularitzar igual la situació i l'accés al lloguer de moltes persones que no ho poden fer sense l'acompanyament o l'ajuda, en aquest cas, de les administracions. I en aquest sentit entenem que s'ha de començar a caminar des de serveis socials i la regidoria de vivenda, així ho han plantejat. Com sabem, crec que n'hi ha que començar per casa, tenim certes vivendes municipals que hi ha que regularitzar la seva situació. Jo escoltava la companya del Partit Popular parlant de l'ocupació il·legal i moltes vegades molts governs d'aquest ajuntament han permès certes ocupacions en les nostres pròpies vivendes, cosa que ara, fet que ara tenim que començar a regular i poder tindre, aquesta bolsa de vivenda social que ajude a regular el lloguer i l'accés a la vivenda en la nostra ciutat, que com tots vostès saben és prou complicat el mercat de l'habitatge en la nostra ciutat. En aquest sentit, també agrair la mesura de la Conselleria, el decret 60 en concret de la Conselleria d'Habitatge i Polítiques Inclusives, que ens dota, ens finança els ajuntaments per tal de poder atorgar lloguers durant un any, renovables fins a 5 anys, a persones que estiguen en situació de vulnerabilitat, víctimes de violència de gènere, vivenda precària, etc. Decret que ja han començat a fer ús d'ell i en el que ja han pogut aplicar a certes famílies, en què els ajudarà a regularitzar i entrar dins de la dinàmica, d'una dinàmica, entre cometes, normal, a moltes famílies que per si mateixa, per la seva cronificació de la seva situació, no poden fer-ho soles. Aleshores, jo crec que hem d'acompanyar aquestes mesures més punitives, en les que estic d'acord i necessitem de més ferramentes per a donar una resposta ràpida, en aquest acompanyament per a poder injectar en el sistema aquelles famílies que per si mateixa no poden fer-ho. Susi, el punto ya va incluido en la moción. Además, le he pasado antes de la Junta de Portavoces, durante la Junta de Portavoces al señor secretario
el documento modificado para que lo añadiera al acta. Es decir, que sí que, por supuesto, que acepto la enmienda o adenda que me hacéis desde el Partido Popular. Y lo otro, por no hacer más largo el pleno, que ya va a ser bastante largo por sí, agradecer a todos los compañeros concejales el apoyo a esta moción, que pienso que es necesaria no para perseguir a aquellas personas que por desgracia las han desahuciado o han perdido su empleo o no tienen medios de vida, sino para los verdaderos delincuentes, que son los que de verdad provocan inseguridad ciudadana y los que provocan un daño a la convivencia enorme, sobre todo en las comunidades de vecinos, que muchas veces son los grandes olvidadores de este tema, porque dejan de pagar los gastos, se enganchan a la luz ilegalmente, se enganchan al agua, muchas veces a contadores de vecinos. En fin, luego suelen ser en muchas ocasiones, claro, son delincuentes, personas muy conflictivas, y hay pues, casos de amenazas, agresiones, etc. Nada más, que quería esto, agradecerles a todos los compañeros el apoyo. Bueno, volia recordar-li a la companya de Compromís que cap govern permetís il·legalitats. Doncs per a que ho tingui en compte. I si té algun dubte, doncs vaig al xusgat. Si tan valenta és per acusar algú sense tindre ninguna prova. Això que vaig a per davant. I vull agrair-li al company de Ciudadanos que hagi acceptat l'esmena proposada per el Partit Popular. Davant d'actuacions delictives, la unanimitat per part de tots els grups polítics ha de ser clara i contundent. Velar i garantir el benestar i la seguretat té que ser la nostra prioritat, i aquesta és la línia en la que hem de treballar tots. Moltes gràcies. Una consideració, és dir, l'esmena no se tenia que haver presentat per escrit a l'hora per poder ser tinguda en compte, perquè, clar, se presenta de paraula sobre la marxa i entenc que tampoc van més enllà, però sí que podria ocorrir que en alguna ocasió tinguera les seues conseqüències, perquè teníem un vot definit. Entenc que, per el que jo he dit i el que ha comentat Zubiela, no té que canviar el sentit del vot, perquè ja ho havia oferit jo també, lo de la Junta de Seguretat Local. Però bueno, és per una qüestió d'ordre, és dir, l'esmena no tindria que estar per escrit i ser coneixedors tots. De conformidad con el reglamento, efectivamente, las enmiendas deben de ser presentadas por escrito firmado, expresando literalmente el texto que se propone para sustituir el enmendado antes de iniciarse la sesión. En este caso, el concejal representante del Grupo Municipal Ciudadanos sí que ha presentado durante la Junta de Portavoces. Lo que desconozco es si eran conocedores todos los grupos. Pero que se ha presentado sí que doy fe porque en la Junta de Portavoces previa... No me refiero tanto a la del proponente, sino a la del Partido Popular, porque ya estaba asumiendo que se iba a aceptar por parte del Grupo Ciudadanos, que es libre de poderlo aceptar, pero por una cuestión de orden, esa enmienda no había sido tratada como tal en Junta de Portavoces. No sé, secretari, procurarem tots fer aquest esforç. Quan hi hagi que fer alguna aclaració, José Antonio, no? En aquest cas no té més importància, evidentment, però procurarem que sí, que tots és... En la Junta de Portaveus ho ha dit també la portaveu del grup socialista, de que no érem coneixedors d'aquest canvi que s'havia produït. Sí, es cierto, señor alcalde. Yo desde luego le he mandado la moción enmendada al señor secretario y claro, ha sido un error no mandársela al resto de los grupos municipales, por lo cual pues pido disculpas. Intentaremos que no vuelva a ocurrir. Pero vamos, la moción ya se presentó con la enmienda del Partido Popular en la Junta de Portavoces para que tuviera constancia el señor secretario del tema. Reitero mis disculpas. Pero en tot cas no era tú, sino lo que proposava el Grup Popular. No era... Però vinga, no té més importància. L'important és que aquest és un assumpte en el que tots han d'estar units i han d'estar tots fent tot el possible, no? Per minimitzar el... I venen temps molt complicats per davant i hem d'accentuar tot el treball i tot l'esforç en aquest sentit per a tranquil·litat dels nostres veïns i veïnes i evitar el que poden ser conductes delictives, evidentment. Treballarem tots de valent en aquest sentit, ajudant a més al regidor de l'àrea en tot allò que estiga en la nostra mà a tots. Passaríem a votar, per tant, la moció que presenta el grup municipal Ciutadans per a la que se reclamen mesures de garantia per a la seguretat i la convivència ciutadana front a l'ocupació il·legal de vivendes. Vots a favor?
Muy bien, pues queda aprobada por unanimidad entonces. Sí.